Un joc de rol és un seguit de personatges, interpreten un paper i aleshores creen un joc que està basat normalment en la descoberta, han de descobrir una sèrie d'enigmes determinades. Llavors, en aquest cas, és personatges que estan vinculats als objectes que hi han exposat a l'exposició de la Cambra de Meravelles. Els joves han seleccionat els objectes i a partir d'aquests, que estan relacionats amb unes èpoques, han creat i han donat forma a 4 personatges. Un és un monjo, un altre és un carlí, l'altre és un artista i un és un viking. I aleshores la història és que ha desaparegut la katana del samurai, que està exposada a la sala, a la Cambra de Meravelles, i ha desaparegut. I aleshores han d'ajudar a trobar la katana i a trobar el culpable del robatori, perquè el samurai, amo de la katana, fins que no la recuperi, vagarà perdut i el seu esperit no trobarà repòs ni calma fins que no li sigui retornada i llavors podrà descansar en el seu descans etern. Llavors és un joc, el joc de rol és un joc de preguntes, d'enigmes, és com una mena de joc de pistes i els personatges interpreten uns papers i són els que donen, fan les preguntes, donen pistes, que a vegades són pistes bones, però a vegades són pistes fetes expressament per despistar-los. I finalment el joc s'acaba quan hi ha un grup o tots els grups que descobreixen totes les enigmes, que els enigmes a descobrir estan vinculats sempre amb les peces que hi ha exposades en la sala. Estem una miqueta perduts. Perduts? En quin sentit? Busquem una katana. La katana, de Musashi. Un temps. I em volen demanar alguna cosa? Doncs quan descobreixin la katana, finalitzarà i la retornin al samurai a la sala, haurà acabat el joc. L'activitat va adreçada a nois i noies a partir de 16 anys. És una activitat que l'han organitzat joves, o sigui, són ells qui han dissenyat, pensat l'activitat i l'han organitzat. Simplement el museu el que ha fet ha posat els espais, ha posat els mitjans, ha fet d'institució museística acollidora que els ha acompanyat i els hi ha posat a disposició tota la sala i ells han tingut una entrevista amb el comissari, han fet una visita guiada a l'exposició i el projecte amb el comissari de l'exposició, Javi Palomo, els hem informat i a partir d'aquí ells després han creat. Espero que no heu vingut amb les mans buides. No. Tenim el que creiem que és una representació del Loki. Ja podeu tornar. Fins que no vegeu representació del Loki, no faré que més que possible. S'han apuntat, estem molt contents perquè realment s'han apuntat entre uns 37 joves adolescents i era una prova, era una experiència, una primera prova pilot de veure si funcionaria o no funcionaria i la veritat és que esperem que el joc acabi, que resolguin els enigmes, que trobin finalment la katana del samurai i que tot sigui un èxit i que coneguin evidentment el museu d'una manera diferent. És molt interessant, sobretot amb els joves que ens han ajudat a organitzar-ho i a muntar-ho. Inicialment ells tenien una idea del museu que mica en mica ha anat canviant i han anat trobant el gust, l'interès i la sensibilitat se'ls ha anat despertant i demostrant interès sobretot per alguns dels objectes que ens ha demanat quina història tenen, d'on venen, com és que han arribat al museu. Per tant, la percepció i l'opinió que tenien sobre la col·lecció del museu, sobre el que es custodia en aquest museu i sobre el patrimoni, mica en mica està canviant. Si amb això aconseguim que després continuïn venint al museu i participant de les activitats que organitzem, doncs crec que podem estar prou contents. Ja ho veurem.